m'ha agradat sobretot que els estudiants això, que hagin preguntat i sobretot l'equip que va fer el treball sobre la nostra empresa, doncs que es veia motivació, no? Que veus que s'han preocupat i que et van donant idees, que al final és el que vols, no? Que et donin idees a tu i tu també poder-los respondre una miqueta amb els problemes que t'has anat trobant. Bé, bàsicament, doncs, que com hem començat nosaltres i que l'única característica que té una miqueta especial és que sense tenir coneixements de muntar una empresa i fins i tot no gaires del sector on ens posàvem i sense finançament hem pogut muntar, no? I intentar desmitificar aquest emprenedor estrella que al final d'aquest en surten un cada 3 anys i que la majoria de gent, hi ha milers d'empreses i que tiren endavant i que no passa res, no cal ser un superstar. Els mites, doncs mira, un és aquest del finançament, que hi ha molts sectors avui en dia en què, si estem a l'era de la informació i del coneixement, doncs la gent pot explotar el seu coneixement per muntar l'empresa. Una miqueta aquesta aparença que donen no només els emprenedors sinó els empresaris, doncs aquesta, que tenen aquesta visió, que saben com anirà tot, quan en realitat ningú ho sap, tothom trampeja la realitat, tothom pren decisions constantment, dubtant constantment, i si no dubten segurament ho haurien de fer, no? Perquè al final ningú sap què passarà i es tracta d'anar revisant totes les decisions que prens.